Molt bé, ja ens veurem. Adéu. Mira, el meu metge està seguint aquesta carretera que hem passat. Està darrere d'aquella muntanya, el meu col·legi. Mira, i aquí al camp de golf de Terramort, ahí hi ha una partidera on està un parell de cops. Està molt bé. Per què has dit Terramar, no? Has dit Terramar, això. No haguessis dit Terramort. Mira, això és la discoteca Atlàntida. Aquí, veus? Sí. Atlàntida. Està molt bé aquesta vista. Això és com una típica platja balear. Aquí hi ha una platja nudista gay. Ja ho sé, ja. Jo no... Està per aquí. La primera d'Espanya. La Mira. segona, que és a la... Està aquí. Està molt bé. Unes grues. Està tapant un moment allà al fons. Ah, és el port de Vilanova. Quanta gent que va por allà, i es nota. Sí, entre 6 i Vilanova perquè es poden anar caminant. Jo ho vaig fer una vegada. Jo, com em va passar tot allò, també ho vaig fer. A l'estiu o... Bueno. Una vegada que em va passar una cosa molt tràgica, que vaig tenir el meu avi a l'hospital i no volia ni anar a escola jo, aquí es ficava en mi i vaig anar per aquí. Congestió. Paciència. Ninguna res. Meu pare, quan s'espaien les coses o diu... O bueno, es trenquen, diu bien... És molt graciós el meu pare. Però no és ferroficinatiu, és informàtic. I ara... El meu és policia local. I de què, de mosso? No, policia local. I que des de quan treballa? Pues des que sóc petit, des de 30 anys o així. Tens germans o...? No, és fill únic. Jo a casa sóc com un fill únic, però tinc una germana de 26 i... Jo tinc una germana de 35. És gran. Sí, tinc una neboda també. Una vora? Sí. Soc tiet des de fa quasi 2 anys. Quants anys té la que una vora? Farà 2 anys. També ja veurem si tindrà fills. Perquè no... Ja viu compartint pis amb uns amics i li agrada un, li agrada un altre. Un dia sí que ho sabrà. Jo aviat seré padrí. D'aquest cosirà 6 anys. El bategen? Estan a l'espera a veure si el podem batejar. I al juny vaig estar a punt de tenir una germana adoptada, a punt, perquè la meva mare té una amiga, bueno, tenia una amiga que era de Brasil i li va dir l'amiga per oferir-li la filla, perquè se l'emportant a Brasil per saber per prostitució o per alguna cosa. I aquí els tallers de Vilanova. Propera parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondència amb... Próxima parada, Vilanova y la Geltrú. Correspondencia con servicios regionales.